Avui és el Dia Mundial del Cafè i jo ja he anat a buscar el meu i ara que ja tinc el meu cafè, ara el que aniré a buscar és l'opinió dels baixempordanesos per conèixer una mica si són molt fans del cafè, quan se'l prenen al dia, com se'l prenen i també si han notat un increment de preu. Com el prenc? Sí. Normalment sol, cafè sol, que sigui bo, ben fet. Hi ha algun carajillet de tant en tant? Doncs sí, em prenc cafè, però normalment carajillo i després de dinar. No, normalment un només. Algun dia dos, com avui, que ja porto dos. Però normalment un. Després de dinar. Pel matí no prenc cafè, no. Per la mañana, mediodía, per la tarde, tres veces tomo café. A mi m'encanta el cafè. Jo, si cada dia, pues, quatre cafès. El primer me faig amb llet. Després me faig un tallat i a vegades un sol amb gel o un altre cafè amb llet. Depèn com me vingui el dia. Jo tomo cada dia cafè en casa i aquí. O, hoy de momento llevo cuatro. Siempre con leche y con hielo. En el verano, en invierno caliente. La leche normal, no tengo manía, no normal, como siempre. Hi ha de tot, cafè amb llet, descafeïnat, amb llet d'avena, sacarina, hi ha de tot. De tot tipus. Aquí fem de tot tipus. El cafè sempre al restaurant. He de preparar tot això, ple de plats de cafè, perquè en 10 minuts, clar, treballadors venen i l'únic que volen és cafè. Cafè per despertar-se. El preu del cafè ha pujat o no? Sí. L'any passat ja va pujar considerablement. La gent ho notava. A poc a poc ho anat notant. Però clar, després, com passa el temps, ja se conforma. Sí, i tant. I bastant, eh? Però principalment de quan va canviar la pesseta a l'euro. Doncs ja ho veieu, hi ha opinions de tota mena. Amb tothom qui hem parlat són molt fans del cafè, però hi ha qui se'l pren sol, qui se'l fa tallat, amb gel, amb llet. El que sí que coincideixen tots és que han notat aquest augment de preus i en els pròxims mesos encara ho notaran més per la situació que està patint l'Amazones.